Així nosaltres tenim 7 cossos de bombers. Vull dir, n'hi ha un cos per cada província espanyola, un cos per cada capital de província espanyola i després un setè que és el de bombers forestals, que els de bombers forestals crec que no són plantilla de la Generalitat, sinó que estan, no ho sé exactament, però vaja, vull dir, són els que són més precaris de tots perquè damunt tenen un sou que és misèrrim, etc. I perquè vos feu una idea del nivell de límit en el qual es troben els bombers, vull dir, en el cas del Consorci de la Diputació de València, que era el que estava afectat sobretot per la Dana, i aquest mateix estiu es varen posar de vaga. Octubre del 2024, estiu de 2025, es varen posar de vaga. Però la vaga era una vaga de zel. És a dir, que el que feien era no deixaven de treballar, sinó que simplement no agafaven, simplement entre cometes, es limitaven a fer la seva jornada laboral. És a dir, no agafaven hores extra. I com que es limitaven a fer la seva jornada laboral i no agafaven hores extra, cada dia un terç dels parcs de bombers se quedaven sense poder obrir perquè no tenien el mínim necessari de personal per a obrir. És a dir, ja t'estava dient que te falta un terç de plantilla més. No? Vull dir, per una cosa simple. Vull dir, cada bomber de mitjana havia fet un any d'hores i mig. Vull dir, i vaja, després teníem, jo me recordo que per al llibre que varen publicar de Memòria del Fang sobre la Dana vàrem entrevistar un bomber del Consorci de València i el testimoni que dona és increïble. No? Vull dir, com un exemple, les bombes hidràuliques per a traure l'aigua que tenen no són vàlides. Vull dir, estan fetes, vull dir, o són massa antigues o no tenen prou de capacitat, etc. Total, que les han de comprar de la seva butxaca. El primer dia, vull dir, el primer moment en què ixen tard, vull dir, ell arriba a dir que el primer moment que ixen tard, vull dir, els camions que tenen directament queden inservibles, no? I ell, la frase que diu, que a mi em sembla bestial, és que va estar més hores com a voluntari que no treballant, després en l'afectació de la Dana, és increïble això, i que, sobretot en les hores que anava com a voluntari, se sentia més útil, que és... I ara cirereta. Perquè ens fem una idea, no? I després també deia que en aquell moment que si torna a passar serà pitjor, perquè estem ara pitjor que vull dir, menys mitjans, etc.